seria una bateria? Cap instrument musical el tarambana pel tastautors, només un noi amb un ordinador i un petit teclat força curiós. I és que en el penúltim del tastautors, el cos i les veus dels espectadors van ser els mitjans per crear la música electrònica. Malgrat la vergonya i el respecte de sortir davant de tothom per fer la seva aportació a la cançó, el responsable d'aquest taller es va guanyar la complicitat del públic i els va animar a participar-hi d'una manera ben senzilla. Perfecte, no? Amb uns exercicis no gaire complicats, el públic va poder crear les seves dues peces electròniques, seguint les instruccions d'en Pau Guillemet, més conegut com Guillemino. Guillemino és cantant, guitarrista, DJ i un gran home orquestra. Amb samples, bases gravades i el propi cos, és capaç de crear uns grans puzzles musicals. 3, 2, 1.